us presentem la Comunitat Energètica de la Bordeta. El principal objectiu és gestionar de forma comunitària la producció, distribució i ús d'energia neta. A més, tenim 7 objectius específics. Abandonar els combustibles fòssils. Reduir el consum d'energia. Invertir en la producció distribuïda, local i responsable d'energia neta. Combatre la pobresa energètica. Reduir la dependència de l'oligopoli energètic. Fomentar la formació i informació en transició energètica. Gestió democràtica, autonomia i adhesió voluntària i oberta. Per dur a terme els nostres objectius volem produir i distribuir energia neta i poder-la repartir entre els socis de forma eficient. El benefici es revertirà en rehabilitacions energètiques i millorar la gestió dels edificis, combatent situacions de pobresa energètica. També es promourà la mobilitat elèctrica compartida amb vehicles i punts de recàrrega. Finalment, també vol ser una eina per aconseguir millors ajudes i finançament de forma més senzilla. Amb els primers estudis que hem fet analitzant 2 edificis d'habitatge del barri, un de fa 100 anys i un actual de màxima qualificació energètica, hem pogut veure l'impacte real que té en el consum d'energia i l'estalvi que suposaria una millora energètica de l'edifici antic, així com la formació a les habitants per un ús més eficient dels seus habitatges. També hem analitzat un espai comercial i un equipament comunitari per veure millores de gestió que ajudarien a reduir el consum. La comunitat fixa el seu centre al barri de la Bordeta de Barcelona, però està oberta també a persones i entitats dels barris propers. Aquest projecte va arrencar a mitjans de 2021 i vol estar operatiu durant els propers mesos. Des del febrer de 2022 estem constituïts en forma d'associació sense ànim de lucre. L'objectiu és transformar-se en cooperativa d'usuàries durant el pròxim any. Estem buscant veïns, veïnes, comerços, entitats i equipaments del barri que es vulguin sumar a la iniciativa. Visiteu la nostra pàgina web comunitatbordeta.batec.co i deixeu-nos el vostre contacte. Aquest projecte compta amb el suport de Batec, Pol Cooperatiu per la Transició Energètica, i de l'Ajuntament de Barcelona.